Des d'ahir fins divendres, Olot estarà immersa en una nova edició de la Setmana de l'Emprenedoria. Aquest dilluns a la tarda va iniciar-se amb la ponència del periodista i escriptor Martí Gironell, Premi Ramon Llull, amb la novel·la La força d'un destí. Resulta que el personatge de la meva novel·la, La força d'un destí, és ben bé això, és un emprenedor, és un home que amb 20 i pocs anys decideix això, emprendre les regnes de la seva vida. Benvinguts a les notícies. Gironell va exposar la seva experiència com a emprenedor i també la del protagonista del seu nou llibre per encetar una setmana de l'emprenedoria amb una quinzena d'activitats destinades a empreses i emprenedors. Abans de veure un detall, coneixem els titulars que ens deixa l'actualitat d'avui a la Garrotxa. Seguim pendents de la vaga de metges que es viu a la comarca com a la resta de Catalunya. I també els parlarem d'aquests temes. Santa Pau ja compta amb el seu propi escape room. Es tracta d'una nova proposta d'oci dirigida als adults per tal de conèixer, tot descobrint un enigma, quin és el passat històric d'aquesta vila garrotxina. Participar-hi val 5 euros i per poder-ho fer s'ha d'anar a l'oficina de turisme. La investigadora Adriana Sánchez Danés ha rebut el reconeixement de la seva ciutat, Olot, després de descobrir la combinació de fàrmacs capaç d'eliminar les cèl·lules tumorals latents del càncer de pell més freqüent. L'Olotina ha estat nomenada nova ambaixadora de la capital de la Garrotxa. Ahir a la nit va morir l'Olotina Montserrat Tresserres, a l'edat de 88 anys, pionera a l'estat espanyol de la natació en aigües obertes. Va ser la primera dona del món que va aconseguir creuar el canal de la Mànega entre França i Anglaterra en els dos sentits i la primera d'Espanya que va fer l'estret de Gibraltar. Ho hem dit a l'inici de l'informatiu, ha començat la quarta setmana de l'emprenedoria que ahir va tenir com a primer ponent el periodista i escriptor Martí Gironell. A la conferència inaugural va explicar el seu projecte emprenedor i el del protagonista de la seva novel·la, La força d'un destí, Premi Ramon Llull de les Lletres Catalanes. La setmana de l'emprenedoria va començar aquest dilluns a la tarda a Can Trinxeria amb dos emprenedors de luxe, el periodista i escriptor besalobenc Martí Gironell i el protagonista de la seva última novel·la, Jean León. Em va fer molta il·lusió perquè és vincular la literatura amb un sector, l'emprenedoria, que de vegades semblaria que no té massa connexió, però resulta que el personatge de la meva novel·la, La força d'un destí, és ben bé això, és un emprenedor, és un home que amb 20 i pocs anys decideix això, emprendre les regnes de la seva vida. El llibre explica la història de Ceferino Carrión, un ciutadà espanyol que d'un dia per l'altre decideix creuar l'Atlàntic per començar una nova vida i que culmina amb la creació del seu propi celler, el Jean León, que encara avui és present al Penedès. En el meu cas hi ha hagut un cert paral·lelisme amb el fet d'emprendre una nova vida, no? Deixar el periodisme, diguéssim, radiofònic i televisiu per dedicar-me a emprendre allò de totes, una carrera literària, no? Estic molt content de la rebuda que està tenint la novel·la durant tot aquest any. Pensa que va sortir el 28 de febrer, fins a dia d'avui, que estem pràcticament a finals d'any, s'ha confirmat com la novel·la més venuda d'aquest any 2018, a part d'haver estat guardonada amb el Premi Ramon Llull a les Lletres Catalanes, que per mi és un honor i un privilegi. Un Martí Gironell que reconeix tenir ja unes quantes idees al cap de cara a treure un nou llibre. Tinc en la carpeta d'idees dues o tres coses que ja fa temps que van fent la xup-xup i que van bullint. De fet, aquesta és la gràcia, que el forn sempre està encès i no el pares mai. I sí que un cop aquesta promoció vagi una mica més de baixada, n'hi haurà un d'aquests tres projectes que prendrà la iniciativa. La seva història de vida i la de Jean León van servir per inaugurar oficialment la quarta edició de la Setmana de l'Emprenedoria, que estarà en marxa fins aquest divendres amb una quinzena d'activitats, organitzades des de la Regidoria d'Empresa i Ocupació de l'Ajuntament d'Olot i Dinàmic, entre les quals es destaca una activitat amb gairebé 300 joves inscrits. N'hi ha una que a mi me fa molta il·lusió, perquè hi ha quasi 300 joves apuntats un dia al matí, que és un taller que fan juntament amb l'Escola d'Art i que hi ha molta participació des d'educació. I jo crec que la gent ha de començar a l'escola a aprendre a emprendre i a viure el que es viu aquí en aquesta comarca de gent emprenedora. L'acte va servir per posar en valor els projectes assolits pels emprenedors, personificat amb Martí Gironell, això sí, deixant molt clar que cal confiar en un mateix, però sempre tocar de peus a terra. A l'entrada de Can Trinxeria també s'hi va poder veure l'exposició Emprendre la Garrotxa. La vaga de metges a la Garrotxa segueix tenint un seguiment desigual. Complert als centres d'atenció primària a Olot, Besalú, només garantint els serveis mínims i més baix
als centres del conveni del Siscat, entre el 18 i el 29%, segons els casos. L'assistència sanitària, en tot cas, segueix sense incidències i amb la comprensió dels usuaris. Segons dades oficials, ahir al matí la vaga pel segon conveni del Siscat per als centres concertats va ser seguida per un 29% dels facultatius de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Als altres centres sanitaris dependents del Sistema Sanitari Integral d'Utilització Pública de Catalunya, les àrees bàsiques Vall d'en Bas Hostoles i Sant Joan les Fonts Vall de Bianya, el seguiment de la vaga ha estat d'entre el 18 i el 20% fins avui dimarts. Com a la resta de centres d'atenció primària, recomana esperar a ser visitat en cas de no tenir una urgència i davant el dubte trucar-hi i consultar-ho. Als centres d'atenció primària d'Olot, Besalú, dependents de l'Institut Català de la Salut, el seguiment de la vaga continua sent total, garantint-ne els serveis mínims amb un 25% dels facultatius, de moment sense incidències i comptant amb la comprensió dels usuaris. La majoria de la gent ja s'ha sabut habituar o ha entès i s'està organitzant bé. Fa més por quan vagi passant la setmana. Hi ha gent que es va esperant, perquè no és urgent, però bueno, sembla que clar, amb els dies no sabem com potser respondrà també, no? Quan s'ha arribat a aquest extrem és perquè hi ha una sensació de pressió, de col·lapse i de tensió en tot el personal mèdic, confio, que si s'ha arribat a aquest extrem, els resultats i que tot funcioni i que tot s'arribi a un acord i que realment es millorin les condicions. Jo sóc optimista. Si no s'arriba a un acord, les dues vagues de metges continuaran fins divendres. Els professionals reclamen una millor qualitat assistencial reduint la sobrecàrrega de treball i millorant l'agenda de visites. L'equiparació horària amb la resta de professionals, els metges són els que treballen més hores. L'àrea més afectada, a part de determinades intervencions quirúrgiques, evidentment serà l'àrea de consultes externes. És un volum molt important de visites, les que fem cada dia, al voltant de 400, i per tant, tota una setmana, amb un cap de setmana davant i un cap de setmana darrere. Això són 10 dies. Jo tinc que posar uns mínims a radiologia perquè jo tinc que garantir que a aquella persona se li facin les exploracions que li pertoquen perquè està ingressada a l'hospital, perquè té un problema. No? Vull dir que canvia molt el maneig de la situació. No? Per això et deia que espero que arribin amb algun pacte abans de que s'acabi la setmana i puguem recuperar la normalitat. No? En el cas dels metges d'atenció primària de l'Institut Català de la Salut, es demana que la inversió per part del Departament de Salut arribi al 25%, així com l'augment de la plantilla de professionals i les retribucions fins als nivells d'abans de la crisi. Els metges reclamen un màxim de 28 visites diàries per poder atendre els pacients un mínim de 12 minuts. A Olot, l'equip de govern està negociant modificacions al pla d'usos del Firal. Es basen en aportacions de les entitats i l'Associació de Veïns del Passeig d'en Blai. Després d'una reunió inicial, el document modificat es va passar a les parts que van afegir-hi consideracions. L'equip de govern espera ara que les dues parts hi donin el vistiplau definitiu per tal que el nou pla d'usos es pugui aprovar en el ple del desembre. Diguem que estaríem en una segona ronda de negociació, i jo estic esperançat que puguem arribar a un acord i m'agradaria molt portar-ho en el ple de desembre. Per tant, aquest és l'objectiu que com a equip de govern ens hem plantejat. No està del tot tancat perquè bé, hi ha hagut algunes aportacions finals d'alguns veïns que hem d'acabar de consensuar sobre el document final que acabaríem aprovant. Sant Privat d'en Bas ha estrenat un nou parc. La remodelació de l'espai del conegut com a Parc de les Oques ja ha finalitzat. S'ha fet d'acord amb els resultats del procés participatiu amb els veïns, que va culminar dissabte amb la inauguració oficial. Una taula de ping-pong, una d'escacs, taules de pícnic i bancs són alguns dels elements que s'han instal·lat al Parc de les Oques de Sant Privat d'en Bas. La reformulació d'aquesta zona d'esbarjo s'ha fet seguint els acords de les trobades veïnals realitzades durant el procés participatiu per la millora de l'espai. Dins de la participació nosaltres teníem una partida per poder cobrir aquesta petita inversió i els propis veïns van preferir no gastar-la tota, no gastar-la tota en el sentit de dir no cal tantes coses, això, i més endavant ja veurem. Amb el procés participatiu es van fer dues trobades veïnals, una per definir els usos que es volia donar al parc i les propostes d'instal·lacions i una altra per aprovar el projecte final. La culminació d'aquest procés es va fer dissabte amb la inauguració oficial de l'espai. Tot i així, encara hi falta instal·lar-hi la vegetació. No s'han posat encara per una raó meteorològica, és a dir, que són els arbres i hi haurà un túnel de salsa
que la mainada podrà anar per aquesta mena de túnels, que és una instal·lació pràcticament idèntica que la que hi ha a l'escola Bertallat, que ja es va posar, i s'esperarà al febrer perquè els tècnics diuen que aquest tipus d'arbres i tal convé plantar-los en aquesta temporada. La intenció de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas i els veïns de Sant Privat és plantar-los conjuntament a principis de l'any vinent, quan els tècnics diguin que és moment de posar-los. Parlem ara d'una iniciativa turística ben original. A Santa Pau ja tenen el seu propi escape room. Es tracta d'una nova proposta d'oci dirigida als adults per tal de conèixer, tot descobrint un enigma, quin és el passat històric de la Vila Garrotxina. Participar-hi val 5 euros i per poder fer-ho s'ha d'anar a l'oficina de turisme. Santa Pau ha presentat oficialment el seu propi escape room anomenat Escape Village Santa Pau, una nova proposta d'oci a aquest poble garrotxí que consisteix en descobrir un enigma, l'assassí del carnisser de Santa Pau, tot coneixent el passat històric i la formació d'aquesta vila garrotxina inspirat en el segle XIV. És una experiència enfocada a un tipus de públic del qual no en tenien cap, un públic adult d'una mitjana edat, no? més avesat doncs, a fer aquest tipus d'activitats. Sí que és veritat que nosaltres teníem experiències ja enfocades més a gent jove, amb famílies, però amb aquesta franja d'edat no, i vam trobar doncs, interessant poder oferir una manera diferent de conèixer la història del nostre poble. Un joc basat a l'època medieval, hi ha un assassinat, hi ha un joc de daus, hi ha un malefici i a partir d'aquí comença el temps. Per participar d'aquesta activitat només s'ha d'anar a l'oficina de turisme on es fa entrega del material necessari per tal de poder resoldre el misteri, tot seguint unes pistes. Fer l'escape room té un cost de 5 euros per persona i el poden fer simultàniament fins a 5 grups. L'activitat té una durada prevista d'una hora, tot i que és autoguiada i en cap moment estàs condicionat pel temps. El material que entreguem és un petit llibret on hi ha una sèrie de fitxes que corresponen als diferents personatges de la història i l'objectiu és aprendre o descobrir la vila de Santa Pau, tenir una experiència i... Des del mes de juliol s'ha fet una prova pilot on hi ha participat unes 400 persones d'arreu i a partir d'ara es posa en marxa oficialment, tot a punt doncs per resoldre el misteri. Aquest matí, durant prop d'una hora, s'ha tancat l'accés als túnels de Bracons. El motiu de la restricció ha estat l'avaria a dins d'un dels túnels d'un camió de transport de bestiar viu. El fum provocat per l'avaria és el que ha fet que, per protocol, s'hagués de tancar l'accés en ambdues direccions durant prop d'una hora, entre quarts de 10 i quarts d'11 del matí. Un cop resolta la incidència, la C-37 s'ha tornat a obrir el trànsit amb normalitat. És moment ara de fer una pausa i a la tornada sabrem com serà la jornada de transformació educativa impulsada per part de l'equip directiu de l'Escola Malagrida d'Olot per formar els docents olotins. La jornada se celebrarà al gener i les inscripcions ja són obertes. En la plana esportiva coneixerem el número d'equips que té aquest curs l'hoquei Olot. Els avancem que es tracta d'una xifra rècord per al club olotí. De seguida tornem. Fins ara. Aquest gener, Olot acollirà per primera vegada un conjunt de ponències sobre innovació pedagògica a càrrec d'experts de l'àmbit educatiu. Serà en el marc de la Jornada de Transformació Educativa, una iniciativa de l'equip directiu de l'Escola Malagrida d'Olot, per a la qual ja s'han obert inscripcions. Tres mestres de l'Escola Malagrida d'Olot són els impulsors de la primera edició de la Jornada de Transformació Educativa, que es celebrarà a la Sala del Turín de la capital garrotxina el proper 26 de gener. Han aconseguit concentrar en un sol dia les ponències d'alguns dels referents a tot l'Estat en innovació educativa, amb un objectiu principal, que els professionals de la docència puguin seguir formant-se en el seu camp sense haver de desplaçar-se. Vam pensar, escolta, i per què no? Per què no anem nosaltres a fer-ho a Olot? Perquè sempre doncs, estem fent les formacions o bé doncs, fora de Girona, o bé fins i tot havíem anat a formacions a Madrid. I llavors van dir, escolta, estaria superbé que ho poguessin fer-ho doncs, a la nostra comarca, a Olot. És una ocasió molt bona per poder integrar diverses visions del món educatiu. No només és una sola parcel·la tancada, sinó que són diverses parcel·les que estan interconnectades i pensem que aquest dia pot ser una molt bona ocasió per poder-les integrar totes juntes.
Al final el que estem parlant és de mestres que fora del seu horari lectiu dedicaran tot un dissabte doncs, a formar-se, a millorar, a escoltar noves propostes, noves maneres d'ensenyar. Representants de les diferents tendències pedagògiques actuals estaran presents a la jornada, entre els quals destaquen Eduard Ballori, director d'Escola Nova 21, Assumpció Salat, psicòloga i especialista en treball interior, o el mestre César Bona, finalista dels Global Teacher Prize. Tot i que estan orientades a mestres, tothom que ho vulgui pot assistir a les ponències, però cal inscriure's a través d'internet abans del 9 de gener. D'acord amb la capacitat de la sala, hi poden participar fins a 375 persones. Respecto Oficio Respi i Joan Prat Descans són dos establiments de la ciutat que vetllen per bon estat físic i anímic de les persones i per garantir un bon descans mentre es dorm, respectivament. A l'Espai amb Identitat d'avui els coneixem millor. A l'Espai amb Identitat d'avui hem anat a conèixer dos negocis de la ciutat d'Olot completament diferents. El primer és Respecto Oficio Respi, situada al carrer Bisbe Lorenzana d'Olot, i que és un centre on es treballa des de dues vessants per tal de millorar la qualitat de vida de les persones, d'una banda la respiració i per l'altra treballar les emocions perquè una es senti millor. I és un centre destinat a persones que tenen problemes respiratoris, essencialment nens, des de nadons fins a bueno, nens o adults, i el que tenen són problemes de tipus bueno, acumulació de secrecions, per exemple, o que els hi costa de respirar. I Respectum és l'altra part de l'empresa, que és un centre de desenvolupament humà i de relacions respectuoses, i jo estic especialitzat en el treball de l'home, per gestionar, per exemple, homes que tenen dificultats en gestionar la seva masculinitat, la seva paternitat o la seva agressivitat. D'altra banda, per poder gaudir també d'una bona vida i sentir-se millor és imprescindible un bon descans, com el que pot oferir el segon establiment d'avui, Joan Prat Descans, amb més de 25 anys de trajectòria. A la botiga situada a la plaça del mig s'hi pot trobar des de somiers, bases i matalassos de tot tipus, làtex, molles, viscoelàstica, així com tota mena de productes de la llar, com fundes, llençols, tovalloles, coixins i molt més. Respecto Oficio Respi i Joan Prat Descans, emoció, respiració i qualitat en el descans. La vida no és assistir a videoconferències. La vida no és estar muntant estanteries. La vida no és tenir reunions interminables. La vida és fora. I tu? Descobreix la nova gamma SUV de Ford i només aquest mes aprofita els dies sense IVA. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. Ahir a la nit va morir l'olotina Montserrat Tresserres, a l'edat de 88 anys. Era pionera de la natació en aigües obertes. Les seves gestes al mar quedaran per la història. Tresserres es va convertir en la primera dona del món que va aconseguir creuar el Canal de la Mànega entre França i Anglaterra en els dos sentits, i la primera d'Espanya que va fer l'Estret de Gibraltar. El món de la natació ha perdut un dels seus referents. L'olotina Montserrat Tresserres ha mort a l'edat de 88 anys a la capital garrotxina. Es tracta d'una figura capdalt de la natació en aigües obertes arreu del món, pionera a l'estat espanyol. Recordem que la Montserrat va aprendre a nedar al riu d'Olot i que després de provar diverses competicions en piscina no li va agradar, i és quan es va decidir a nedar la primera travessa, la que encara avui fem del Tossols a Can Basil, l'any 54, i a partir d'aquí neix la seva idea, la seva il·lusió per començar a fer travesses de llarga distància, bàsicament al mar. Així va completar la distància entre Sant Feliu de Guíxols i Palamós i entre l'Escala i Roses abans d'afrontar un repte colossal, la travessia de l'Estret de Gibraltar l'any 1957. Així es va convertir en la primera dona de l'Estat que va creuar l'Estret en 5 hores i 18 minuts, en una època on es mirava poc els plans d'entrenament, la dieta i els equips tècnics. Va ser l'inici de diverses travessies que li van donar repercussió internacional, i potser la més important va ser la de completar el Canal de la Mànega.
L'any 1958 el va creuar d'Anglaterra a França i va nedar-lo en sentit invers l'any 1961, convertint-se en la primera dona del món que el travessava en tots dos sentits. Posteriorment va nedar de Menorca a Mallorca, va creuar el llac Ness d'Escòcia i va fer la travessia Concòrdia a Colón entre Argentina i Uruguai, entre altres. Si ens fixem en el context social de l'època en què una dona es posava un banyador i anava a nedar a aigües obertes al mar, això a finals dels anys 50 o tota la dècada dels 60, no només pel context social, sinó també pels escassos mitjans econòmics de què es disposava en aquella època, això fa doncs, que les seves fites tinguin doblement importància i siguin tant i tant meritòries. L'únic somni que no va poder complir va ser el de nedar des de la península a les Balears i Pitiüses, en abandonar quan estava a prop de la costa eivissenca. Les seves gestes li van valer nombrosos reconeixements, com la Reial Ordre al Mèrit Esportiu, ser president honorífica de la Channel Swimming Association, que dona suport als nedadors que volen creuar el canal, i la medalla de la ciutat d'Olot. La relació amb nosaltres, si bé era molt important als anys 60 i 70, sí que s'ha anat establint de forma continuada fins al punt que l'any 2006 doncs, es va posar al costat del Club Natació Olot i va ajudar a aconseguir que 6 nedadores catalanes, dues de les quals eren del Club Natació Olot, travessessin el canal de la Mànega en forma de relleus i en fessin un rècord. També va publicar un llibre sobre la història de les travessies a l'estret i va servir d'inspiració a molts esportistes com Mercè Oliveres, que amb només 16 anys va emular la gesta de Tres Serres 50 anys després. Nedadors com Jordi Jou, David Meca, Java Sanz o la mateixa Federació Espanyola de Natació han lamentat la seva pèrdua. La cerimònia d'enterrament es celebrarà demà a l'església de la residència de Santa Maria d'Altura a les 11 del migdia. Bé, doncs per seguir recordant Montserrat Tresserres, hem contactat amb una de les persones per a qui la nedadora històrica olotina va ser una inspiració. Ho hem referenciat a la peça informativa. Ella és Mercè Oliveres, viu i treballa a Barcelona, però ha volgut parlar amb nosaltres avui. Benvinguda, Mercè. Hola, bona tarda. Diem això, no? Montserrat Tresserres va ser una inspiració per tu. Vas fer les dues proves que a ella li van fer molt famosa, no? O va ser molts anys després, segurament amb algunes diferències, no? Aquestes travesses de l'estret de Gibraltar, l'estret de la Mànega. Sí, la Montserrat el que és com una llegenda dins la natació de les aigües obertes. Llavors va servir com a inspiració per molts esportistes de natació d'aigües obertes. Jo la vaig conèixer ja fa uns quants anys en un acte de natació, i ella, com que el seu olotina com jo, em va comentar que li feia molta il·lusió que una olotina com ella pogués aconseguir algun repte tipus Canal de la Manxa o Estret de Gibraltar que ella havia aconseguit anys enrere. Llavors, bueno, amb la seva ajuda vam poder muntar un relleu i el 2006 vam poder fer el Canal de la Manxa nedant amb relleus. Érem 6 nedadores de 15 anys i vam poder aconseguir el repte. Ella va estar en tot moment ajudant-nos, ens va ajudar el mateix dia de la prova. I llavors l'any següent jo vaig creuar l'estret de Gibraltar nedant, que vaig ser l'espanyola més jove en aconseguir-ho. Llavors, bueno, això que per tots els nedadors és com ha sigut sempre un exemple a seguir. Comentes que això, el desenvolupament de les dues proves, tal i com les vas fer, ella va estar molt a prop, no? Què és el que recordes del seu suport? Quins consells et va donar? Què significa per tu, esportivament parlant, personalment parlant? Bueno, per mi era com una persona que admirava, no? Per tot el que havia aconseguit en el seu moment, tant en l'estret de Gibraltar com en el Canal de la Manxa. I bueno, ens va ajudar a organitzar les dues proves perquè bueno, és difícil poder organitzar i també ens va acompanyar el mateix dia de la prova. Ens donava consells pel fred, psicològicament per poder aguantar bé la prova. Aquí estem veient algunes imatges de les proves i tu amb aquesta edat tan jove en què vas poder fer doncs, aquestes proeses de mà també d'una altra olotina, en aquest cas Montserrat Tresserres, que ahir ens va deixar. Moltes gràcies, Mercè, per contactar amb nosaltres. Moltes gràcies. Seguim parlant de la plana esportiva, en aquest cas de l'hoquei Olot, perquè ha superat el seu topall històric. Diumenge van presentar 16 equips diferents davant la seva afició, una xifra que mai abans havien assolit. L'objectiu del club és seguir formant una bona base esportiva per assegurar el futur de l'entitat.
Diumenge, la festa al Pavelló Municipal d'Esports va ser completa. Per una banda, l'equip de Nacional Catalana de l'hoquei Olot B Sensible va guanyar el seu partit per 5-2 contra el Ripollet, situant-se de nou a la segona posició de la Lliga. I ho va fer davant d'una nombrosa afició que assistia tant al partit com a la presentació dels diferents equips del club. D'aquesta manera, l'hoquei Olot va fer la seva estrena oficial de la temporada, en un curs de rècord per l'entitat. Mai abans hi havia hagut tants equips garrotxins jugant a hoquei per les lligues catalanes. Com a club, és l'any que tenim més jugadors i jugadores des de la base fins al primer equip. Mai havíem arribat a assolir la xifra de 120 jugadors i jugadores i aquest any hi hem arribat. I això també és una mostra de que, mica en mica, l'esforç que fem per divulgar l'hoquei a la comarca comença a tenir els seus fruits i ho estem notant. En total, els 120 estics del club es divideixen en 16 equips diferents, nou registre històric de l'hoquei Olot. A més, 4 d'aquestes 16 formacions són comarcals d'iniciació, nens i nenes que amplien la base del club des de les edats més primerenques. Així, l'Olot s'assegura el seu futur. En el passat hem tingut alguns anys de poca gent i ara ho notem amb algunes categories que no podem tenir equips. En canvi, ara, amb tota aquesta canalla que està començant, si van continuant i es van formant i van creixent, augurem un bon futur de cara als propers anys. El creixement és notable. Enguany s'han sumat 3 equips i gairebé una quarantena de jugadors més respecte a la temporada passada per formar part de l'hoquei Olot 2018-2019. Els esforços del viatge, la soledat del principi, les decisions que cal prendre, la paciència en els primers fracassos. Ningú no va dir que fos fàcil, només que valdria la pena intentar-ho. Perquè en els moments difícils rebis tota l'atenció. A la Mútua General de Catalunya et donem cobertura integral del càncer amb els millors especialistes. Sempre al teu costat per oferir-te el que necessites. Mútua General de Catalunya, la més completa assegurança de salut. La investigadora olotina Adriana Sánchez Danés ha rebut el reconeixement de la ciutat després de descobrir la combinació de fàrmacs capaç d'eliminar les cèl·lules tumorals latents del càncer de pell més freqüent. Sánchez ha estat nomenada nova ambaixadora de la capital de la Garrotxa. La 22a ambaixadora d'Olot és Adriana Sánchez Danés, doctora en biomedicina i investigadora de la Universitat Lliure de Brussel·les. L'estudi que ha realitzat en col·laboració amb l'Institut d'Oncologia de la Vall d'Hebron ha permès descobrir un tractament inhibidor que podria evitar recaigudes en el tipus de càncer més comú en humans, el carcinoma vasocel·lular. I no només hem identificat les cèl·lules que resisteixen a la teràpia, sinó que també hem descobert un nou tractament, que és un tractament combinat, que el que fa és eliminar aquestes cèl·lules resistents i, per tant, evita la recidiva del tumor en models de ratolins. L'Ajuntament d'Olot ha nomenat ambaixadora de la ciutat a Sánchez Danés amb el doble objectiu de difondre la seva tasca en el camp de la recerca biomèdica i portar el nom de la ciutat a Brussel·les. Com a ciutat també jo crec que és una certa autoestima i val la pena de que tots ens n'assabentem, i el que li demanem a ella també és que faci olotinisme a nivell del seu entorn laboral i de tot el seu entorn científic i del seu entorn d'amistats que pugui tenir a Brussel·les. I la veritat és que cada vegada que vinc aquí, realment venir a casa és realment un plaer, i també el fet de que la investigació que nosaltres estem realitzant a Brussel·les doncs hagi arribat fins aquí, fins als mitjans de comunicació d'aquí a Olot, doncs em fa profundament doncs feliç. Sánchez Danés va rebre de mans de l'alcalde l'insígnia de les ales i un llibre sobre Olot, i va poder signar el llibre de la ciutat. A partir d'ara podrà aportar la seva experiència personal al Consell d'Ambaixadors, una de les eines de participació que s'impulsen des del consistori perquè persones amb una trajectòria destacada a l'estranger comparteixin la seva visió per millorar la capital garrotxina. Els esforços del viatge, la soledat del principi, les decisions que cal prendre, la paciència en els primers fracassos. Ningú no va dir que fos fàcil, només que valdria la pena intentar-ho. Perquè en els moments difícils rebis tota l'atenció. A la Mútua General de Catalunya et donem cobertura integral del càncer amb els millors especialistes. Sempre al teu costat per oferir-te el que necessites. Mútua General de Catalunya, la més completa assegurança de salut.
És moment de saber com es presenta la situació meteorològica per les properes hores. A curt termini no s'esperen canvis, seguirà l'ambient suau. Demà es repetirà la situació d'avui, bonança i sol durant tota la jornada. Tots els detalls de la previsió meteorològica els donem d'aquí a uns minuts a l'Espai del Temps amb Lluís Mi Pérez. Abans, repassem les informacions més destacades d'avui. Ahir va començar la Setmana de l'Emprenedoria amb més d'una desena d'activitats dedicades a les empreses i els emprenedors. L'encarregat d'obrir les jornades va ser el periodista i escriptor besaloenc Martí Gironell, que va explicar el seu projecte emprenedor i el del protagonista de la seva última novel·la, La força d'un destí, Premi Ramon Llull. Santa Pau ja compta amb el seu propi escape room. Es tracta d'una nova proposta d'oci dirigida als adults per tal de conèixer, tot descobrint un enigma, quin és el passat històric d'aquesta vila garrotxina. Participar-hi val 5 euros i per poder-ho fer s'ha d'anar a l'oficina de turisme. La investigadora Adriana Sánchez Danés ha rebut el reconeixement de la seva ciutat, Olot, després de descobrir la combinació de fàrmacs capaç d'eliminar les cèl·lules tumorals latents del càncer de pell més freqüent. L'Olotina ha estat nomenada nova ambaixadora de la capital de la Garrotxa. Ahir a la nit va morir l'Olotina Montserrat Treserres, a l'edat de 88 anys, pionera a l'estat espanyol de la natació en aigües obertes. Va ser la primera dona del món que va aconseguir creuar el canal de la Mànega entre França i Anglaterra en els dos sentits i la primera d'Espanya que va fer l'estret de Gibraltar. Fins aquí l'edició d'avui. Recordin que a les xarxes socials d'Olot Televisió i també al portal web garrotxadigital.cat hi poden trobar l'actualitat de la Garrotxa. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon dimarts. Un temps ja molt tranquil, el que hem tingut les últimes hores. Sí que ha estat ventós, sobretot en zones elevades de la transversal, però els núvols s'han anat esqueixant. I així seguirem al llarg dels propers dies. Només en tindrem alguns de prims, que deixaran sortides i postes de sol fotogèniques, o també durant la nit el que es diu la corona lunar, aquesta mena d'arc de Sant Martí que es forma al voltant de la Lluna o del Sol, si és de dia se li diu halo, i està provocat per aquests núvols prims que tenen cristalls de gel. Fan aquest fenomen òptic, una bonica fotografia que ens envia en Ramon Calvet des d'Olot. Ja diem, la tranquil·litat ha d'imparar al llarg d'aquesta tarda de dimarts i també durant el dimecres. Molt pocs núvols a la nostra comarca, alguns que aniran esquitxant el sol, aniran deixant el cel una mica emblanquinat, núvols molt prims, no hi ha de caure ni una gota, i amb bones temperatures que pujaran més que les d'avui. Estarem parlant d'un dimecres suau fins i tot a la tarda, amb màximes en molts casos entre els 14 i els 16 graus. 15 graus, esperem cap a Santa Pau, també a Olot, una temperatura de 14 graus a la vall de Bianya, 16 graus a Besalú, entre d'altres poblacions. I la nit, en canvi, sí que serà fresqueta. Aquesta manca de núvols farà que puguin baixar força les temperatures a primeres hores del matí i despertarem entre 1 i 4 graus, un de mínima, per exemple, cap a la vall d'en Bas, al voltant d'Olot també un grau de mínima, 2 a Sant Joan les Fonts, 3 a Montagut. A la resta de comarques de Girona, el dimecres, una bassa d'oli, molta tranquil·litat, s'acaba la tramuntana de l'Empordà i el sol serà dominant, el que farà que la tarda sigui molt suau, només alguna boira afimarà, a més, a la plana de Vic. I l'avanç de previsió que ens porta un dijous de moment també tranquil, amb alguns núvolets prims, novament, a la tarda es faran més nombrosos, sense pluges, temperatures més altes fins i tot, i de cara a divendres tindrem un petitíssim canvi de temps en forma de més núvols i fins i tot algun ruixadet escadusser, molt fugaç, especialment al matí, però ràpidament s'aniran obrint clarianes el divendres a la tarda. Dissabte tornarà a ser de força sol, d'anticicló i de temperatura sense gaire canvis, si de cas baixaran una mica en vista a divendres. I un temps que les últimes hores ha portat alguns núvols, també tramuntana en el cas de l'Empordà, una fotografia que ens ho testimonia, és aquesta imatge de la Josefina Colomer, feta el cap de setmana des de Port Lligat. De fet, el vent ha arribat a més de 100 km per hora en aquestes zones clàssiques del nord de l'Alt Empordà, però també ha d'anar de baixa de cara a les properes hores. Molta més calma.